Continuem amb el debat amb els representants dels 6 partits del Parlament de Catalunya presents en aquesta legislatura que ara ha acabat i que es presenten a les eleccions el proper dia 28. Hem parlat de la situació actual del país, hem parlat de la lluita contra la crisi econòmica i ara encetem un tercer bloc en el que volem parlar de la relació entre Catalunya i Espanya, sobretot arran de la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. El funcionament serà el mateix, de partit de menys representació fins al partit amb més representants del Parlament. Començará el señor Villegas y té 2 minutos. Sí, efectivamente, desde Ciudadanos pensamos que en este tema de las relaciones Cataluña-España hay un hecho fundamental que ha marcado el final de la legislatura, que ha sido la sentencia del Tribunal Constitucional después de todo el proceso del nuevo estatuto. Nosotros creemos que ha sido importante la reacción del señor Montilla. Creemos que traicionando a buena parte de su electorado y poniéndose a la cabeza de una insumisión en contra de esta sentencia y, por tanto, en contra de las estructuras institucionales que nos habíamos dado todos los españoles por consenso, incluidos todos, la mayoría de los catalanes. Nosotros creemos que a partir de ahora lo que hay que hacer es mirar hacia adelante y saber que tenemos un estatuto y tenemos un estatuto adecuado a la Constitución por una sentencia. Y quien gobierne en Cataluña tendrá que aplicar ese nuevo estatuto y esa sentencia. Nosotros creemos que una de las labores de gobierno que hay que hacer a partir del 28 será adecuar todas las leyes que se han ido haciendo en Cataluña a esa interpretación que hace el Tribunal Constitucional del Estatuto de Cataluña. Creemos que hay que ir viendo todas las leyes que se han aprobado mientras el estatuto ha estado vigente, legalmente vigente, pero recurrido, y ver cuáles de ellas no se adecuan a la interpretación que hace el Tribunal Constitucional. Bueno, estamos hablando de la Ley de Educación y del tema de la lengua vehicular en la escuela, estamos hablando de las sanciones por cuestión de lengua, estamos hablando del bilingüismo en la administración. Todos estos temas se han ido haciendo leyes en las que no se han aplicado los criterios que establece el Constitucional y que, por lo tanto, creemos que la próxima legislatura se deberà revisar. Salvador Milà, per Iniciativa per Catalunya Verds. Bé, nosaltres diem que ni resignació davant d'aquesta sentència ni fugides endavant. Què vull dir amb això? Nosaltres creiem que aquesta sentència del Tribunal Constitucional ha trencat el pacte constitucional d'Espanya. Hem obert una nova etapa. El primer que hem d'exigir és que el govern de l'Estat, la majoria parlamentària que li dona suport, i en aquest cas també les forces catalanes, refem totes les lleis orgàniques de l'Estat que van en contra de l'Estatut i no al revés com ara es proposava, perquè se'ns retorni allò que l'Estatut va aprovar i que el poble de Catalunya va referendar. Per tant, recuperar l'autogovern, això és el punt de partida per poder desplegar totes les polítiques que fan falta a Catalunya, reconeixement de Catalunya com a nació i inici d'un procés de reforma constitucional perquè hem de situar a l'estat espanyol en una nova etapa. Nosaltres creiem que un punt on podem trobar bé els que volen anar més enllà fins i tot cap a la independència, aquells que creiem en un model federal i fins i tot els que creuen en un model d'autonomia millorada, és establir un gran acord per impulsar la reforma federal de l'Estat, garantir que les transferències siguin intocables, garantir el marc de finançament que Catalunya necessita i a partir d'aquí poder passar una nova etapa. Si això no és viable, si es produeix un atzucac i una incomprensió, com ja s'ha començat a demostrar, però aquesta oferta hi ha de ser. Nosaltres també creiem en la consulta popular quan toqui, però primer hem d'esgotar tots els recursos que tenim perquè no podem esperar a aplicar aquestes polítiques. Hi ha el compromís del govern de l'Estat i l'ha de complir, el que es va comprometre aprovant al Congrés, i nosaltres hem de tenir aquesta possibilitat d'autogovern de Catalunya. Res més. Molt bé. Senyor Calbó. Un dels temes d'aquest bloc és el finançament autonòmic i vull parlar-ne, i vull parlar dels mites d'aquest finançament autonòmic, i en concret de la proposta de concert econòmic que ens està plantejant l'Artur Mas. En primer lloc, proposta que no ha concretat algun aspecte pel que fa als ingressos, fa uns dies a Madrid, a una conferència, però no s'està dient què entén ell per concert econòmic. El Partit Popular, quan va governar a Espanya, va demostrar que era possible millorar substancialment el finançament de Catalunya sense necessitat d'incloure aquest sistema de finançament en l'Estatut ni en concerts econòmics. Sí que és cert que en un període de temps es va produir un increment de població de forma important i que el sistema de finançament acordat d'aquells llavors tenia que adequar aquest factor de població, aquest increment de població, tindre'l en compte per millorar aquest sistema de finançament. El Partit Popular va reclamar al govern ja del Partit Socialista que adequés
el sistema de finançament aquest factor de població, i la resposta va ser no, i la resposta va ser que preferien introduir el nou sistema de finançament en el nou estatut perquè ja havien endegat el procés estatutari. Si ho haguéssim fet en aquell moment, si haguéssim corregit el factor de població en aquell moment, haguéssim tingut millor finançament més ràpidament i no haguéssim perdut tant temps com finalment s'ha produït. I per altra banda, els mateixos, hem de recordar que l'Estatut és fruit de l'acord d'Arturo Rodríguez Zapatero amb Artur Mas, a Madrid, una nit, que ens ho expliquen, i acorden un text que és diferent del que va aprovar el Parlament de Catalunya. I els mateixos que ens van prometre que incloent el sistema de finançament en l'Estatut es resoldria el problema de Catalunya són els mateixos que ara ens diuen que per resoldre el problema de finançament de Catalunya és necessari el concert econòmic. Per tant, o ens van enganyar abans o ens han enganyat ara. Senyora Mascaró. Sí, bé, és que ni el... Jo crec que el Tribunal Constitucional va fulminar, amb aquesta sentència va fulminar l'Estatut, no el que va sortir ja del Parlament, sinó ja l'Estatut retallat per nosaltres. La prova de cotó ja ha estat passada. Jo crec que el senyor Milà diu que el president ha dit que complirà una sèrie d'acords per adequar l'Estatut a la norma. És que el senyor Zapatero ja va dir que respectaria i aprovaria l'Estatut que sortís de Catalunya i això tampoc no ha estat complert. Per tant, per nosaltres l'única possibilitat que té Catalunya en aquest moment passa per fer una consulta en la línia que ha fet les consultes Catalunya. És la qüestió més democràtica que podem posar a la ciutadania, que és decidir el seu futur, i aquests 22.000 milions d'euros que surten cada dia que puguin servir per aquestes polítiques econòmiques, aquestes polítiques socials que hem estat debatent en els altres blocs. Avui el president Puigcercós és a Brussel·les i fent una conferència de l'Aliança Lliure Europea, i bé, nosaltres estem convençuts que la Unió Europea acceptarà l'ampliació interna, la creació d'un nou estat, sempre que es passi per un referèndum democràtic, i la veritat és que Catalunya té molt a aportar a la Unió Europea en una relació de veïnatge amb l'estat espanyol, recaptant nosaltres els nostres impostos i sent solidaris, aportant la visió cultural, econòmica, etc. que té Catalunya i sent solidaris amb l'estat espanyol, però no com ara, que estem en inferioritat de condicions i que la justícia social, diguem, que ens és desfavorable per aquesta vinculació i aquest espoli fiscal que està sotmès a Catalunya. Senyor Terrades, però només un petit matís, els 22.000 milions d'euros són a l'any, no al dia, no? Em sembla que hi ha hagut una petita equivocació. Són 60 milions al dia, 3 euros i mig diaris d'entre 0 i 100 anys de tots els ciutadans de Catalunya. 22.000 milions d'euros al dia, llavors això sí que seria són una 60 revolució. No, oi, això seria ja... Si nosaltres entenem que l'actual Tribunal Constitucional no havia d'haver dictat mai aquesta sentència que s'ha dictat perquè molts dels seus membres moralment estaven deslegitimats per dictar aquesta sentència perquè porten més de 3 anys amb el seu mandat caducat. Ara, dit això, i la indignació que va provocar aquesta sentència, nosaltres considerem que l'Estatut és el millor camí per Catalunya, per la seva ambició nacional. Nosaltres vam estar compromesos des del primer dia amb el lideratge d'aquest nou estatut, que no deixen de ser competències per satisfer les noves realitats que tenim en el país, les noves necessitats que té el país. Estàvem compromesos llavors amb l'Estatut i ho seguim estant ara, i seguirem defensant i liderant aquest estatut i la recuperació d'algunes de les qüestions que han quedat retallades. Nosaltres creiem que l'Estatut segueix sent un instrument útil i viu, i les transferències de competències que s'han anat produint jo crec que és el millor exemple. Per cert, avui s'ha reunit la comissió mixta entre l'Estat i la Generalitat i ha sancionat una d'aquestes transferències, que és el traspàs de regionals, dels trens regionals a Catalunya. El nou sistema de finançament jo crec que és una mostra claríssima de l'èxit d'aquest estatut. Més recursos com mai en el país. I l'aplicació de l'addicional tercera, en què l'Estat ha d'invertir durant els propers 7 anys l'aportació en el producte interior brut de Catalunya, doncs demostra que el que hem de fer és seguir en aquest camí de defensa de l'estatut, de seguir-lo desplegant. Estem en una situació molt complicada en el país, de sortir de la crisi econòmica, i no ens podem passar 4 anys amb embolics identitaris, allò discutint que si Catalunya, que si Espanya. Els problemes que els ciutadans diuen que són els reals són uns altres. Senyor Turull, per Convergència i Unió.
Bé, com ja s'ha dit aquí, la sentència del Tribunal Constitucional marca un abans i un després, no? I crec que el 10 de juliol els ciutadans ens van posar deures i nosaltres ho hem dit clarament. És a dir, l'estratègia aquella que s'havia seguit per aconseguir una Espanya plurinacional al llarg del catalanisme polític durant més d'un segle, per nosaltres, a efectes de Convergència i Unió, s'ha acabat, s'ha mort. Aquella estratègia s'ha mort. Quina és la nova estratègia? Entenem després d'aquesta sentència doncs el que ens va aglutinar tots al carrer, el som una nació, nosaltres decidim, el dret a decidir. I en aquesta nova estratègia, amb quins passos? Nosaltres creiem que els primers passos, perquè siguin ferms i insegurs, han de ser amb aquells temes que hi ha coincidència en la gran majoria dels catalans, que és la gestió dels recursos propis i la gestió de les infraestructures. El senyor Calbó deia, què vol dir el concert econòmic? Doncs el mateix que defenseu al País Baix i a Navarra, allò mateix que defenseu allà. El concert econòmic vol dir que nosaltres, el calaix a l'hora de negociar els calés, el calaix dels diners s'obre pel nostre cantó i no pel cantó dels altres, que és molt diferent. Estem patint un expòlit fiscal de fa temps, i és cert, sempre havíem intentat millorar els sistemes, però aquí hi ha una realitat, és a dir, Espanya s'ha acostumat a viure a costa dels catalans. És a dir, molts serveis que godeixen algunes comunitats que reben diners nostres, nosaltres aquí no els podem tenir. I això ha arribat a un punt que va en contra del nostre creixement. I per tant, això s'ha d'acabar i per tant nosaltres plantegem com a primera gran batalla en aquesta nova estratègia del catalanisme polític el concert econòmic. Però després, a nivell de la relació Catalunya-Espanya, hi ha dos temes que nosaltres també diem. No ens enganyem, és a dir, quan has de plantejar guerres hi ha dues coses. Una, enfortir el país internament. Ara ens convé enfortir molt el país internament, treure'l d'aquest sot que es troba, i l'altra, actuar amb mentalitat d'estat a Catalunya. Avui ens han traspassat regionals. Una pregunta, senyor Terrades. Les vies i les catenàries ens les han traspassat? Pregunto. Pregunto. Perquè, clar, ja ens van traspassar els rodalies i no hi havia ni les vies ni les catenàries. Ja han recordat aquí al meu costat. Qui va